El principal fabricant de cotxes elèctrics, la companyia nord-americana Tesla, està teixint una xarxa de punts de recàrrega a tota Europa. A l'estat espanyol ja n'hi ha 10 i la Ràpita n'acaba d'estrenar el primer en un port esportiu. La Marina Sant Carles disposa de dos connectors, un només per vehicles Tesla i l'altre per qualsevol altra marca. Això permet que la Ràpita ens posicionéssim, sortiguéssim als mapes de punts de recàrrega elèctrica i sortiguéssim als mapes de punts de recàrrega elèctrica de manera qualitativa, perquè no són uns punts qualsevol, són uns punts Tesla. Com sabeu, Tesla és el principal fabricant de vehicles elèctrics del món, vehicles d'una gamma mitja alta, i això fa que a partir d'ara la Ràpita, Marina Sant Carles, també siguéssim atractius per a aquest segment de clients. La col·laboració entre els actors públics i privats ha estat en aquest cas un exemple de l'aposta per la sostenibilitat de Catalunya. El 2016 es van matricular 1.139 turismes elèctrics, el doble que l'any anterior. Estic convençudíssim que els altres ports, i així és que ja ens han trucat, que altres ports ja de la Costa Brava ja han dit que ja volen saber com s'ha fet, perquè realment ells també volen tindre un punt de recàrrega Tesla i un punt de recàrrega per als altres tipus de cotxe. Per tant, a les Terres de l'Ebre estem sent pioners en tot el tema de la sostenibilitat. Amb l'estació de supercarregadors Tesla de l'Aldea, a tocar de l'autopista AP7, el cotxe del futur ja té dos llocs on aturar-se a les Terres de l'Ebre.